Benvingudes i benvinguts novament a la secció de Talent Cambrilenc de Revista Cambrils. Avui entrevistem un cambrilenc que és conegut per molta gent, perquè des de molt jove va estar vinculat a l'activitat associativa del nostre poble com a membre de diferents entitats, entre elles el grup de teatre Xerinola o la mateixa revista Cambrils. Es tracta del doctor Jordi Caçador Garriga. El Jordi Caçador va néixer l'any 1966 i després de fer la formació bàsica a Cambrils es va llicenciar en Medicina i Cirurgia per la Universitat de Barcelona, de la Facultat de Medicina de Reus, a l'any 1991. El 2001 es va doctorar en Medicina i Cirurgia per la Universitat Autònoma de Barcelona, amb la qualificació cum laude per unanimitat. Actualment és el coordinador assistencial del Servei d'Obstetrícia i Ginecologia de l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa, també professor associat d'Obstetrícia i Ginecologia de la Universitat de Barcelona i també de l'Escuela Internacional de Endoscopia Ginecològica. És membre de diferents societats científiques, vicepresident de la sección de suelo pélvico de la Sociedad Española de Obstetricia y Ginecología des de l'any 2016, membre fundador del grup de treball de sòl pelvià de la Societat Catalana d'Obstetrícia i Ginecologia, entre altres, tant a nivell nacional com internacional. Ha assistit com a ponent a nombrosos congressos nacionals i internacionals i és autor de més de 60 publicacions a llibres i revistes científiques tant d'Espanya com de l'estranger. Recentment, el seu nom ha saltat als mitjans de comunicació per haver realitzat la primera intervenció quirúrgica de l'Estat en l'àmbit ginecològic, mitjançant la cirurgia robòtica Hugo Ras, de Medtronic. El doctor Caçador ha realitzat una esterectomia robòtica que ha permès l'extracció d'un úter amb la màxima precisió quirúrgica. Com podeu veure, es tracta d'un cambrilenc amb una carrera professional brillant i un futur molt prometedor. Tot i això, el Jordi no ha perdut mai la seva vinculació a Cambrils, on ve quasi cada cap de setmana en visites familiars, a part de tenir-hi una segona residència. Amb aquesta entrevista hem volgut conèixer més a fons els seus orígens, la seva personalitat, la seva visió de Cambrils i també la seva professionalitat. Quan parla de la seva feina hi posa entusiasme, es nota que gaudeix, que té vocació, que té les idees molt clares, que té una gran sensibilitat assistencial i que treballa per a millorar la qualitat de vida de les persones. Al llarg de l'entrevista veureu que ens deixa frases molt interessants sobre les que val molt la pena reflexionar. Desitjo que aquesta entrevista sigui del vostre interès. Bé, avui entrevistem el doctor Jordi Caçador Garriga, ginecòleg, coordinador assistencial del Servei d'Obstetrícia i Ginecologia de l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa. Durant molts anys has viscut a Cambrils, però els teus estudis i la teva tasca professional va fer que t'haguessis de desplaçar a altres ciutats. Quins records tens de la teva infància i de la teva joventut a Cambrils? Tots els records, encara els tinc molt frescos i molt entranyables tots. No? Me'n recordo especialment, si hagués de parlar de la infància, doncs jugar a pilota a l'Eixample quan encara no estava ni asfaltat, l'olor a pa és molt típica del carrer nostre, les festes de barris, el ball de bastons, tota aquella època la guardo molt entranyable, no? I de petit doncs, la il·lusió pels Reis, per la festa dels Reis, per anar a esperar baix a la platja, per arribar després a la plaça a donar la carta, doncs tot això el recordo molt entranyable. I de la meva joventut, doncs mil coses, no? Doncs, des de Hora 3, la revista Cambrils, quan a l'època que era la fira, fer les cròniques de la fira, l'època que hi havia eleccions, aquelles corredisses per tenir els resultats i tot això, va ser una època molt maca.
i molt especialment, per exemple, el teatre. Jo recordo de les coses més maques que he viscut a Cambrils, no? Amb el grup de teatre Xerinola, doncs els teatres que fèiem durant la fira, i especialment els Pastorets. Els Pastorets era el top de tot el que fèiem durant l'any, i ho esperaves cada any fer aquest jornàs que jo feia, que vaig fer tots aquells anys, però era una festa molt maca, que ja sabies que acabava Sant Esteve o Nadal, perquè els primers anys també es feia per Nadal, i acabaves el que feia, te'n anaves de seguida cap als Hermanos perquè ja hi havia funció. Però són records entranyables tots els que tinc, amb molts bons amics que encara tinc d'aquella època i actualment, sens dubte. T'ha servit d'alguna manera el fet d'estar al Xerinola com a teatre, encara en la teva vida professional? Bueno, sí, tot suma, tot ajuda, La veritat és que tot ajuda, és a dir, ajuda la relació amb la gent, és a dir, el fet de fer teatre, has de posar davant d'una escena per a representar un paper, i sí que és veritat que en la medicina no és que representis un paper, no? Ni molt menys, no? Però en certa manera aquesta interacció amb l'altra gent doncs l'has d'anar treballant, i és una cosa que hi ha una part innata però que al llarg dels anys s'ha d'anar aprenent i que ajuda moltíssim. Totes aquestes coses, totes aquestes experiències de joventut, de la infància, sempre acaben ajudant en la teva carrera professional, sens dubte. Tot i viure fora de Cambrils, sí. Em consta que segueixes venint tot sovint pel poble, més que res visites familiars, sí. I per tant no has perdut mai aquesta connexió amb el teu poble. Sí. És així? Vas venint tot sovint? Sí, vaig venint tot sovint. Tinc la meva mare, encara vaig baixant. Intento cada cap de setmana, vull dir que intento baixar el màxim de vegades que puc, perquè m'agrada molt. Visc en un poble molt bonic del Penedès que es diu Sant Llorenç d'Hortons, però intento cada setmana doncs, aquesta vinculació amb la mare, evidentment que això no es perd mai de la vida, intentar baixar-la a veure, no? I realment Cambrils està preciós, vull dir, no he perdut mai aquest contacte, no? I m'agrada moltíssim baixar, no? Jo sóc encara de l'època dels 10.000 habitants, és veritat que aquella època que pràcticament ens coneixíem tots, ara això ja ha canviat moltíssim, no? Però en molts aspectes ha canviat a molt millor, vull dir que jo trobo un Cambrils que està preciós en moltes coses, probablement has millorat el treure la Nacional 340, això va ser un gran avantatge, molt bonic, no? La possibilitat de passejar tota la façana des de ponent a llevant és una meravella, és un lloc privilegiat, el clima, la temperatura, la situació física, vull dir, pràcticament tot són avantatges, no? Sí que és veritat que hi ha algunes coses que potser probablement perquè recordes més aquesta època dels 10.000 habitants que et guarda una certa nostàlgia, no? En el sentit de que sap greu que ja no hi hagi l'estació de tren, no? Per dir d'alguna manera, dius, hòstia, que no s'hagi pogut reubicar allò o feu donar-li una altra utilitat a aquell edifici, igual com la façana del pòsit de pescadors, no? Que això s'hagi perdut, que no hi hagi un lloc on fer teatre, per exemple, ara que dèiem teatre, aquestes coses són les mancances que potser avui trobo, vist des de fora, vist una mica des de la persona que ha viscut aquí, ha nascut aquí, i ara ja no hi viu, desgraciadament, no? I potser la connexió amb la gent, que esclar, s'ha fet molt gran, la gent potser s'ha desvirtuat aquesta... Molt bé. Passa una cosa curiosa, perquè a vegades veus a gent jove que els coneixes probablement per la fesomia, és a dir, que deuen ser fill de... perquè és que és igual que son pare o igual que sa mare, no et passa més això que no... Però sí, és veritat, vas pel carrer i no coneixes a la meitat de la gent, abans absolutament coneixies a tothom, anaves a dalt al poble i baixaves pel que sigui, doncs cap a dalt, cap a baix, i et trobaves 32 coneguts en tot el trajecte. Ara això és més difícil, Això ho que passava abans, que quan veien a tu i deien, mira, el fill del Pere i l'ha Montserrat, i ara deies a aquesta gent que ara resulta que ets tu el que fas això. Exacte, sí, la vida és així, sí, tant que sí. Quina formació acadèmica vas fer i on vas començar? Suposo que al Salle, com tothom, no? Vam començar als Hermanos, que dèiem llavors, sí, vaig fer tota la bàsica, després de la bàsica vaig fer el que llavors es feia el BUP a la Salle Reus, el COU el vaig fer a l'Institut Gaudí, i després ja vaig fer la carrera a la Facultat de Medicina de Reus, no? Vaig fer tota la carrera a la Facultat de Medicina de Reus, em vaig treure el MIR, que és l'oposició que fas quan acabes la medicina per dirigit cap a l'especialitat que vols fer, i vaig començar tota la residència i ja la vaig fer a l'Hospital Universitari Mutua de Terrassa, que és el lloc on estic ara. D'allí, quan vaig acabar la residència, vaig marxar un temps a l'Hospital Sant Pau de Barcelona,
però després vaig tornar una altra vegada a Mútua de Terrassa i des de llavors ja no m'he mogut. Et vas doctorar en Medicina i Cirurgia per la Universitat Autònoma de Barcelona l'any 2001, si no recordo malament, amb la qualificació de cum laude per unanimitat. Amb un estudi força peculiar i complex, què et va portar a elaborar aquest treball? I te'n recordes del títol? Sí, ja no ho sabria dir perquè era tan llarg, però era en aquella època, just al final de la residència, va venir un company, un metge adjunt que s'havia format a Bèlgica i que allà estaven començant a fer unes ecografies específiques sobretot per l'estudi de la incontinència urinària, no? I jo em vaig començar a posar una mica amb aquest tema i va ser de les primeres tesis sobre ecografia en patologia del sòl pelvià, en aquest cas concretament incontinència urinària que es feien, no? I la veritat és que és un tema que em va apassionar molt, però em va apassionar molt des del començament perquè ja estava en una unitat de patologia del sòl pelvià i a Mútua que ja era molt potent, no? I a partir d'aquí doncs vaig anar desenvolupant aquest treball de recerca que em va permetre poder llegir la tesis. El tinc apuntat jo, el títol. Estudio ecográfico uretrovesical introital comparativo entre mujeres con incontinencia urinaria de esfuerzo por hipermovilidad uretral y mujeres continentes. Valoración de parámetros discriminatorios. Sí. Vas quedar... Bueno, les tesis sempre tenen noms espessos, no? Però, bueno, bàsicament era veure per ecografia quina diferència hi havia entre la dona continent i la dona incontinent. Aquest era el resum del que estàvem fent. Però, bueno, llavors va ser una cosa molt inèdita perquè ningú feia ecografies amb aquest tipus de patologia, no? Està la teva trajectòria professional? La meva trajectòria professional ha estat, bàsicament, és a dir, a partir d'aquest estudi que vaig fer em vaig centrar moltíssim en el tema de la patologia del sòl pelvià, especialment en el diagnòstic, que era aquesta que m'interessava moltíssim, aquesta part ecogràfica, perquè ningú n'havia treballat fins a llavors, o molt poquíssima gent, i especialment a partir de l'aparició de l'ecografia tridimensional, que va ser també una revolució amb tot l'estudi de la patologia del sòl pelvià. Vaig anar a formar a Austràlia amb un doctor que era molt punter amb això i vaig estar 2 mesos amb ell i llavors quan vaig tornar vaig intentar promoure moltíssim l'ecografia i hem fet molts cursos a Mútua de Terrassa, que ha sigut un referent a tot l'estat, hem format a més de 1.200 persones amb aquesta tècnica que ara és una part indispensable del diagnòstic de la patologia del sòl pelvià. Això és per una part, i per l'altra part també m'ha interessat molt la cirurgia endoscòpica. La cirurgia endoscòpica m'ha interessat molt, potser inicialment per l'aplicació en el tractament de patologies del sòl pelvià, però igualment la cirurgia endoscòpica en general pel tractament de totes les patologies ginecològiques que més o menys he anat fent al llarg de tots aquests anys. Han sigut els 2 camps on més m'he dedicat. A part de ginecòleg, també ets professor associat d'obstetrícia i ginecologia a la Universitat de Barcelona, professor de l'Escola Internacional d'Endoscòpia i Ginecologia Ginecològica, vicepresident de la selecció de suelo pélvico de la Societat Espanyola d'Obstetrícia i Ginecologia. A part, assisteixes a nombrosos congressos i ets autor de més de 60 publicacions a llibres i revistes científiques nacionals i internacionals. Com es gestiona tota aquesta activitat? Bueno, la veritat és que molta il·lusió. Si no es fa amb il·lusió això no ho pots fer, no? Però especialment sempre m'ha interessat moltíssim la docència, m'encanta la docència i per això soc professor de la universitat i per això m'he implicat sempre en totes aquestes coses, no? Però evidentment això et pren moltíssimes hores. El nostre hospital és un hospital assistencial i aquesta part assistencial evidentment ocupa molt de les hores del dia a dia i això ho fas moltes vegades en caps de setmana preparant coses, preparant ponències, preparant publicacions que si no tens aquesta il·lusió i ganes de voler-ho fer és molt difícil, però a mi m'apassiona intentar moure, fer camí i no parat. El que vols és evidentment que millori la medicina en general pel bé de les dones, de les dones en el meu cas perquè soc ginecòleg, no? És a dir, que t'interessa que hi hagi una evolució i que cada vegada la medicina es vagi millorant i sigui més
perfecta o almenys millors puguem millorar la qualitat de vida dels nostres malaltes. Això jo crec que és el nord de la nostra professió. A part, vaig veure que al currículum tens moltes més coses, no? I algunes que ja has tingut, alguns càrrecs a nivell internacional inclús. Sí. Bueno, he fet, sobretot la part aquesta d'ecografia, doncs he fet moltes ponències a diferents països. Les publicacions aquestes són publicacions sobretot que tenen a veure amb canvis en la musculatura del sòl pelvià, especialment després del part i així, i l'aplicació de l'ecografia amb això, i també la part aquesta endoscòpica, aquesta part de cirurgia aplicada a la ginecologia en general i concretament a la patologia del sòl pelvià. Has fet un gran nombre de conferències també i de publicacions sobre la teva especialitat, com deies ara, la patologia del sòl pelvià i sobre l'ús de la laparoscòpia en ginecologia. Comenta'ns breument, d'una forma que puguem entendre de què es tracta. De què és això? La patologia del sòl pelvià és fàcil d'entendre, és a dir, el sòl pelvià de la dona no només, els humans anem drets, no només manté els òrgans que estiguin a dintre de la panxa, no? És a dir, és una musculatura, bàsicament és un muscle que està mantenint les estructures, però té una peculiaritat que és que està foradada per la part del mig. Està foradada per la part del mig aquesta musculatura i permetrà que eventualment, si hi ha un embaràs i un part, s'obrirà, s'alongarà aquesta musculatura un 275% per permetre el pas de la criatura. Això és apassionant, no hi ha cap muscle més a la naturalesa que pugui extendre's d'aquesta manera sense trencar-se, no? I habitualment no es trenca i es recupera tot, no? Però a vegades això no és així. Quan no es recupera, secundàriament les seqüeles que apareixen són aquestes: la incontinència d'orina, la incontinència anal, el prolapse, que és quan es despengen la bufeta o la matriu a través de la vagina i crea un patiment a la dona que congloba una mica totes les disfuncions del sòl pelvià. Això és aquesta part important a la que jo m'he dedicat, no només a la part de diagnòstic, com us deia ara, que és aquesta part ecogràfica important, sinó també la part del tractament, no? I llavors, a partir del tractament, la part quirúrgica es pot fer, o feu per via vaginal, o es pot fer, hi ha tècniques laparoscòpiques. La laparoscòpia el que fa és posar una càmera de televisió a través del melic i amb 2 o 3 petites incisions, doncs amb una hi tindries les tisores, amb una altra la coagulació, i vas tallant, coagulant, i fas la mateixa cirurgia que faries obrint la panxa. Clar, la recuperació no té absolutament res a veure, sempre quan puguis garantir que fas la mateixa cirurgia que faries obrint la panxa, no? Això ha sigut una revolució en els últims anys importantíssima, no? Les dones habitualment estan una nit ingressades, inclús en patologies oncològiques, i l'endemà se'n van cap a casa com si no hagués passat gairebé res, no? Clar, això ha sigut un gran avanç de l'aplicació de l'endoscòpia en la cirurgia ginecològica. Això tant serveix per patologia benigna com per patologia maligna. Doncs aquests són els dos àmbits, no? Què ens ha permès una mica l'ecografia, que és aquest lligam aquí al mig? Doncs sobretot valorar factors de risc, és a dir, entendre on es trenca el muscle, per què es trenca el muscle, quina és la causa. És a dir, sí que és veritat que el part i l'embaràs i el part hi tenen molt a veure, però és veritat que hi ha dones que mai de la vida han estat embarassades ni han tingut un part i també funciona malament la bufeta, també tenen una certa patologia. És a dir, els factors de risc són molt i molt diversos. És un tema que, francament, a mi m'encanta, no? Cada vegada es parla més de l'empatia que hauria de tenir el metge cap al pacient. Creus que és un factor important a l'hora d'atendre'l i que dona confiança, sobretot quan les patologies han de passar pel quiròfan? Home, per suposat. L'empatia és el més important de tot. Si no hi ha empatia és molt difícil fer de metge, no? De fet, jo diria que és molt difícil fer de res, no? És a dir, és molt important empatitzar amb els problemes de l'altra gent, no? Però el metge especialment, no? La gent ja sap que tothom s'ha format. Quan té el metge davant, ell no sap si ne sabrà una mica més, ne sabrà una mica menys, però pressuposa que tothom ne sap igual. Però què és el que li donarà la confiança a aquell metge? Doncs la capacitat que tingui d'empatitzar, és a dir, que tu entenguis que jo tinc un problema i que tu m'estàs escoltant, no? Això és el més important de tot, tant en cirurgia com fora de la cirurgia. És a dir, perquè és veritat que moltes vegades quan comences o quan vols ser metge,
vols ser metge perquè vols vèncer la malaltia, vols ajudar la gent, és a dir, que jo aquesta sensació he tingut sempre de petit, no? de voler ser metge precisament per això, per vèncer la malaltia, probablement perquè inicialment deus tenir com una certa por, no? I ja veus que hi haurà un moment a la vida que la malaltia acabarà vencent, perquè bueno, l'humà no és etern, ni ho serà mai, no? Però és veritat que un ha d'entendre, dins d'aquest procés d'empatitzar, doncs que quan pots curar has de curar, quan no pots curar hauràs d'aliviar, i quan no pots aliviar hauràs d'acompanyar, no? I això és una gran frase de savis que a mi m'encanta, no? És a dir, quan només hagis d'acompanyar, doncs hauràs d'acompanyar, però el malalt ho valorarà, això, que tu estiguis allí, no? Jo crec que això, dins d'aquest procés, és importantíssim. Per molta tecnologia i coses noves que anem... Si això es perd, jo crec que es perdrà tot. Afortunadament espero que això no passi mai. Quines són les principals patologies que es troba amb la ginecologia actualment i han variat al llarg dels anys? Bueno, el que ha variat sobretot, les patologies no canvien, sempre són les mateixes. El que canvia, doncs, probablement sigui la detecció d'aquestes patologies, no? És a dir, cada vegada les malalties es detecten més precoçment. El fet de detectar més precoçment vol dir que detectes més coses, però ho pots tractar abans, no? I moltes coses doncs, tenen solució, no? Per dir d'alguna manera. Però en general les patologies segueixen sent les mateixes. No? Sí que és veritat que potser hi ha hagut una incidència, sobretot de malalties de transmissió sexual en els últims anys, que ha augmentat més, no? Aquesta falsa seguretat que moltes vegades donen de no fer servir mètodes de prevenció, la falsa seguretat que a vegades dona l'accés fàcil a la pornografia, que la gent pensa que el normal és allò i probablement això no és així, no? És a dir, que aquí encara tenim una tasca d'educació molt important al llarg d'aquests anys, perquè no té cap sentit que en un moment que tens tant d'accés a la informació i hauries de tenir accés a informació bona o poder donar bona informació i formar la gent, estiguin augmentant les malalties de transmissió sexual, quan a més s'està instaurant la vacuna del papiloma que es posen totes les nenes quan van a l'escola, no? Per tant, hi ha una sèrie de coses que no acabes d'entendre i que bueno, doncs encara es necessita treballar aquí per poder intentar revertir tot això, no? Que aquesta cadena de contagi que és les malalties de transmissió sexual, doncs intentar tenir-la ben controlada perquè això no passi, i sobretot no només controlar la cadena de malalties, sinó previndre-la, que és el més important, no? I aquí falta una tasca encara molt important per part de tots, per part dels pares, per part de l'administració, per part dels metges, per part de tothom. Recentment es ha fet la primera intervenció quirúrgica de l'Estat en l'àmbit ginecològic amb la plataforma Alborràs a l'Hospital del Mutu de Terrassa, practicant la primera histerectomia robòtica amb aquest sistema de cirurgia assistida de darrera generació. Explica'ns d'una forma entenedora també aquesta tècnica en la que has estat pioner i en què beneficia els pacients. La robòtica ja fa temps que està instaurada al nostre país, no? La diferència que té aquesta plataforma robòtica és que és molt versàtil en el sentit de que pots fer servir 2, 3 braços que són independents. Normalment el que hi havia fins ara era una sola plataforma que sortien uns braços directament damunt de la taula. Això són braços diferents que entren. En el fons els braços aquests els que mobilitzen és aquestes petites pinces que us deia abans per uns petits forats, doncs ho està movent els braços robòtics, no? Però el cirurgià treballa molt còmode en una consola 3D i va movent les pinceries, pot augmentar moltíssim el que està veient i això facilita moltíssim la tècnica i sobretot el respecte al teixit, per dir d'alguna manera, és a dir, respectar nervis, respectar teixit vol dir doncs menys dolor postoperatori, és a dir, no només es tracta d'aquesta la comoditat pel cirurgià reverteix en el resultat final de la cirurgia, sens dubte, com menys cansat està, com més precís és amb tot el que està fent, doncs reverteix sobre el resultat final. Aquí hi ha molt de recorregut encara i això és una cirurgia, però hi ha moltíssimes cirurgies que es poden fer amb aquesta plataforma robòtica
terapèutica. De fet, ja em van fer la setmana passada la primera cirurgia de sol pelvià, la primera colposacropèxia, que és quan s'ha despenjat tot, doncs tornar-ho a penjar a través del robot amb una malla dintre, no? És un camí apassionant, vull dir que hi ha moltíssim per recórrer encara i no té res a veure el que fèiem fa 20 anys amb el que estem fent ara, i probablement el que farem d'aquí 20 anys tampoc tindrà res a veure amb el que estem fent ara, no? O sigui, pràcticament no toques el pacient. No el toques gens, no el toques gens, estàs allà a la consola i ja està, no? I evidentment el toques al començament per posar els tròquers, que en diem, que és els ports d'entrada per poder posar la pinceria, però tot el més ho fa el robot. En el fons ho fas tu, no és que ho faci el robot, és a dir, per això imagineu-vos el que representa, per exemple, poder operar amb alguna persona que estigués als Estats Units, no? És a dir, operar des d'aquí l'estàs operant allà, no? És a dir, que això obre... De fet, el robot es va començar a pensar sobretot per si s'havia de fer alguna cirurgia a l'espai, no? Doncs una mica és això, no? Ara actualment encara estem lluny d'això de poder operar aquí i operar amb una pacient que no la tens just a davant, sinó que està en una altra ciutat. Això encara estem una miqueta lluny pel retras que hi ha, pel delay que en diem, no? És a dir, aquest retras des de que fas fins que el moviment es veu, doncs clar, a vegades tu tindries la paradoxa de tenir un problema, una lesió en aquell moment i allà no se n'enterarien fins al cap de 10 segons que igual ja està sangrant, no? És a dir, això encara estem una miqueta lluny perquè falta ajustar una mica això, però vaja, el camí és aquest. Darrerament s'està parlant molt de la intel·ligència artificial. Sí. Com creus que pot influir el món de la medicina i sobretot de la cirurgia, amb el que estaves explicant ara? Sí. Home, jo crec que moltíssim. Ajudarà, però és com tot, és a dir, amb seny, no?, aquestes coses, no? Però imagineu-vos, clar, què fa la intel·ligència artificial? De fet, recull un munt de dades, llavors hi ha una sèrie d'algoritmes que el que fan és intentar predir el que passarà, és a dir, aquest és el procés de la intel·ligència artificial. Doncs hi ha cirurgies, per exemple, que no sabem exactament, és a dir, no hi ha una evidència científica de quina és la millor cirurgia per segons quina patologia, i llavors tenim 2, 3, 4, 5 o 6 alternatives a vegades per una mateixa patologia, no? Però imagineu-se que la intel·ligència artificial pot tenir totes aquestes dades, pot processar-les i pot dir, doncs mira, a aquesta senyora el que li anirà més bé és això, per aquesta patologia, aquest altre això, aquest altre això. Clar, això seria un gran avantatge, i ara s'està treballant en coses així, no? Amb calculadores de risc, que en el fons són calculadores de risc, perquè no em passi això, què he de fer? Doncs igual durant l'embaràs perdre pes, doncs que la criatura no sigui massa gran, perquè si és massa gran tindrà més risc d'incontinència, una sèrie de paràmetres que poden ajustar una mica tot això, no? Això per abans, per predir la cirurgia, però per durant la cirurgia també, és a dir, quan la intel·ligència artificial té dades de milions i milions de cirurgies, doncs probablement es pugui avançar i predir quan està operant un determinat cirurgià, doncs on probablement allí pot tenir un problema, és a dir, allí hi ha una malformació, allí normalment la tracció del teixit pot provocar que hi hagi una lesió i ja t'estigui avisant abans de que passi, és a dir, que et previngui que al tanto que d'aquí els 2 o 3 passos que et venen ara van a ser crítics, no? Doncs clar, totes aquestes coses en el fons sembla de ciència-ficció, però no està tan lluny, no està tan lluny. Com veus el sector sanitari a Catalunya? Bueno, al sector sanitari li falta molta inversió, com a tot arreu. És que la sanitat pública és una sanitat, al meu entendre, jo soc un defensor de la sanitat pública meravellosa, no? Aquest sistema sanitari que tenim al nostre país, que és una còpia del que tenen a Anglaterra, és una sanitat universal que et permet que no et moris al carrer, que algú t'agafarà, et portarà a un hospital i et tractaran, no? És a dir, això és un gran avantatge per tothom, que no hagi de patir per això, però clar, els recursos són finits, no? Arriba un moment que això no es pot sostindre eternament, no? I aquest és el gran problema, per això s'intenta ajustar retallant d'aquí, retallant d'allà, i a vegades això fa que
la gent tingui, quan acaben la formació, no tinguin bons llocs on treballar i no se sentin realitzats en quant a recerca, en quant a treball, i prefereixin marxar a fora, i clar, hi ha una fuga de talent que això és evident que està passant, no? I això és una cosa que sap greu i que evidentment s'ha de suplir amb inversió, no? És cert que la part privada el que fa és suplir que aquestes grans llistes d'espera una mica es vagin millorant en aquest sentit, perquè la gent busca sortir de la seva patologia, però l'important és que hi hagi, i està bé que hi hagi una bona sanitat privada, però sobretot s'han d'invertir molts recursos en que hi hagi una molt bona sanitat pública, sens dubte. El teu nom surt sovint a la premsa generalista i també en nombroses publicacions científiques, on destaques per la teva excel·lència, en aquest cas, en l'especialitat de la ginecologia i l'obstetrícia. Quin és el teu projecte professional, si creus que encara no el tens assolit, i quins objectius persegueixes? Home, el meu projecte... Jo estic contentíssim amb el que he fet. Mai m'he plantejat a llarg termini que voldré ser de més gran, per dir d'alguna manera. És a dir, ara, per exemple, ha aparegut això del robot i estic il·lusionadíssim amb aquest nou projecte. És a dir, què m'agrada? El que m'agrada sobretot és millorar amb la qualitat del que puc oferir per millorar la qualitat de vida de les pacients. Això és el nord de voler fer les coses. La medicina és molt vocacional. Si això no t'agrada, és molt difícil que vagis implicant-te en projectes nous, no? I aquesta part de vocació l'has de tenir des de sempre, si no és molt difícil, no? Jo crec que el futur que em ve davant és apassionant, però sobretot és apassionant el futur que ve pels nostres fills, no? Especialment perquè això està canviant. Jo no m'ho haguera pensat quan vaig acabar la residència el que estem fent ara actualment, no? I probablement quan jo deixi d'actuar com a metge perquè ja em jubili, la gent jove que ve després té una formació amb noves tecnologies molt superior a la que puguem tenir la gent de la meva edat, inclús amb la gent que ens hem implicat i que això ens ha agradat, per dir d'alguna manera, però té una formació molt, molt, molt bona, no? I sap greu que aquesta gent jove que té molt bona formació no puguin tenir el recorregut que haurien de tenir en un lloc que hi poguessin haver prou recursos per poder explayar en el sentit que la necessitat hi és. Vull dir, la necessitat hi és, hi ha necessitat de metges, hi ha necessitat de gent ben formada, hi ha necessitat i és un país que formem molt bé a la gent. Vull dir, no és que formem malament la gent marxa no a formar-se més bé fora, marxen perquè moltes vegades no troben el que volen fer perquè no existeixen aquests recursos, però formats estan molt ben formats. Avui segurament tu ets un referent per molts universitaris que es volen dedicar a la ginecologia o a la medicina en general, no? Tu vas tenir o tens algun referent en aquest camp, o quin consell donaries als futurs professionals de la medicina i de la cirurgia? Jo referents no tinc molts, he tingut molts de referents. És a dir, el primer referent per fer medicina probablement hagi sigut el doctor Gimbernat, que ja l'havia sentit tota la vida, clar, i és curiós perquè quan comences a estudiar i tot això hi ha un lligament al cos humà que es diu lligament de Gimbernat, no? I clar, jo sempre ho dic als alumnes, no? Que era de Cambrils, sempre ho especifico perquè és important que ho sàpiguen, no? A partir d'aquí, probablement vaig fer la ginecologia pel mestre que ens donava l'assignatura d'obstetrícia i ginecologia, en aquest cas era el doctor Calaf, que era el cap de servei de Sant Pau, i ell em va transmetre una mica l'amor aquest per la ginecologia. I a partir d'aquí he tingut grans referents de gent que encara està en actiu, no? El doctor Pessarrodona m'ha ensenyat tot el que sé amb cirurgia, el doctor Brascó amb endoscòpia, m'ha ajudat moltíssim la doctora Espunya del Clínic. És a dir, tinc molts referents però que m'han ajudat moltíssim a poder fer el que estic fent actualment i que m'han ajudat moltíssim també a permetre desenvolupar tant en el meu àmbit com la gent que està en el meu equip per poder fer coses i poder seguir publicant i treballant en bé d'aquesta patologia que encara queda moltíssim recorregut per intentar millorar. I als futurs metges, què els diries
aquesta jornada? Sobretot els futurs metges, el que els diria és que, clar, es necessita vocació. Si no hi ha vocació per fer de metge, és molt difícil que es posin amb això. No té cap sentit, no? És a dir, han de saber, jo sobretot els diria que tinguin present que no hi ha malalties, sinó que hi ha persones malaltes. I crec que això és el més important de tot, perquè amb l'embriaguesa que hi pot haver de les noves tecnologies, a vegades un pensa que això ho suplirà tot, i com deia abans, si no hi ha aquesta empatia anirem malament, no? Mireu si és senzill una cosa tan que dius, quin gran avantatge ha sigut, per exemple, els ordinadors, sí, ens han ajudat moltíssim, no? Però segur que molts heu tingut la sensació que quan heu anat al metge, que aquest metge està mirant tot el rato l'ordinador, no? Doncs, clar, és una cosa que, clar, les coses s'han d'apuntar, les coses s'han de recuperar, les peticions s'han de fer. I això és molt difícil de gestionar amb llistes d'esperes molt grans i tot això, i requereix un esforç important per part del professional en tenir, cada vegada que entra una senyora, tenir al cap això, no? De, ostres, aquesta empatia he de tenir, és a dir, intentar mirar l'ordinador el menys que pugui, però tenir present que tens una dona amb un problema i que tu vols entendre i vols intentar solucionar, curar, aliviar o acompanyar en tot el procés que li vindrà per davant. Com va ser que et decantessis pel sector sanitari, primer com a metge i posteriorment com a especialista en ginecologia, tot si ho has tocat potser una mica? Sí, però jo diria, sobretot, què em va fer que fos de metge? Jo no ho recordo, jo tinc el record que sempre he volgut ser metge, La mare em diu, això vas començar quan es va morir la meva àvia. Quan va morir la meva àvia, doncs aquesta rebeldia contra la malaltia de que tu vols que no es mori ningú més, és a dir, aquest sentit que ja veus, que us deia abans, que no serem finits mai de la vida, però segurament als inicis és aquesta rebeldia. Pensa, si tu controles, si tu saps què fa la malaltia, si tu saps què és la malaltia, ostres, no em passarà mai de la vida res, no? Això és una cosa que segurament dintre del subconscient de quan ets petit deu passar, no? Clar, ja això va evolucionant i ja veus que no és així, no? Però a poc doncs, te'n dones compte de que això és molt més complex, que no només és la malaltia, perquè hi ha gent que probablement igual la seva malaltia és una part del seu problema i l'altre problema és moltes vegades l'entorn i altres coses, i aquestes coses s'han de saber valorar, no? I per això una gran tasca dels metges de capçalera en aquest sentit, no? I això jo vull posar en valor, no? I voler fer ginecologia doncs ja m'apassionava sobretot el tema del part. El tema del part, el dia que veus el primer part és una cosa que impacta moltíssim. Ostres, però com pot ser això? Com pot ser, no? És una cosa realment que l'adaptació al mecanisme del part a mi és una cosa que encara em segueix al·lucinant moltíssim, no? I és veritat que en acabat m'he anat decantant més cap al terreny de la ginecologia, no tant de l'obstetrícia. L'obstetrícia és tot el que vindria al voltant de les embarassades, perquè d'alguna manera jo m'he dedicat més al terreny de la ginecologia, però vinculat una mica amb seqüeles del part, a vegades, no? Amb tot això que estàvem dient, no? Però una mica aquest ha sigut el procés, i més la ginecologia doncs moltes vegades depèn de què t'agradi allò, t'agrada del que t'està transmetent el mestre que tens en aquell moment. Si el que t'està transmetent el mestre és allò, dius, ostres, jo m'hi veig fent això, m'agrada el que m'està transmetent aquest professional, i en aquest cas doncs jo crec que el doctor Calaf va fer una bona feina en aquest sentit, no? Com van valorar els teus pares? El Pere ja no hi és, sí, però ha observat sobretot aquest progrés del seu fill Jordi. Home, un orgull màxim, no? Sempre han estat molt orgullosos, em consta, igual que estic orgullós sempre he estat d'ells, no? Evidentment, no? La veritat és que som el que som gràcies als pares, i l'ADN és l'ADN, i la manera de ser som com som, per lo bo, per lo dolent, però som com ells. Jo estic molt content de ser com soc i d'haver tingut els pares que he tingut, que m'han recolzat moltíssim en totes les facetes de la meva vida. I hi ha un company que sempre em deia, és veritat que quan tens fills és quan te'n dones compte del que t'estimaven els teus pares, no? És a dir, sí, és veritat, tu ja hi comptes que els pares estan sempre allí, però és veritat que quan tens una criatura te'n dones compte, ostres, m'estimava molt perquè tu t'estimes molt els teus fills, jo en tinc 3 i estic igual d'orgullós dels pares que dels fills, no? Al final aquest recolzament per part de tota la família amb les tasques que fas, amb tot això que ara parlàvem, de publicar, de viatjar, de fer, clar, això també necessites un
reforçament per part de la teva parella, que t'ajudi amb tot això per poder realitzar professionalment tots dos, no? En el cas la meva dona també és metge, doncs això és una tasca compartida que necessites, doncs, evidentment, que sigui això, que sigui compartida entre tots i entre la canalla i tots, no? Però sí, els referents dels pares és el més important de la vida de la gent, sens dubte. Molt bé, Jordi, doncs aquesta era l'entrevista. No sé si vols afegir alguna cosa més que vagi dit xat, o en tot cas, com veus també com a participant de la revista Cambrils, aquests 70 anys de la publicació. Meravellosos. Jo l'altre dia dic, és que ara ja és difícil trobar, però el dia del sopar dels 70 anys és que va veure tantes cares conegudes en un sol lloc, que era reviure una mica el Cambrils dels 10.000 habitants, no? És veure gent d'allò i la joventut que està espanyent i la qualitat de la revista Cambrils d'avui en dia. A mi m'encanta encara rebre la revista Cambrils, encara que estigui a Sant Llorenç i m'arriba la revista Cambrils, doncs m'agrada molt llegir-la, perquè tant l'edició com el contingut, que jo crec que és immillorable, sens dubte. Enhorabona per aquests 70 anys i que duri molts més, això, clar que sí. Molt bé, Jordi, doncs moltes gràcies per les teves declaracions i que tinguis molts èxits en la teva vida professional. Moltíssimes gràcies.